Muchas gracias, María. Bé, a continuació prendrà la paraula la Sara Bosch Carretero. Ella és psicòloga amb una llarga experiència en tractament de víctimes del terrorisme. Ha estat en contacte amb diverses organitzacions de víctimes del terrorisme on ha realitzat la seva pràctica professional i darrerament doncs, ha fundat una iniciativa que no l'explico jo perquè l'explicarà ella i per tant doncs, també és motiu de gran satisfacció i d'agraïment que hagi volgut estar avui aquí i ens pugui aportar la seva experiència i coneixement sobre el tema. Necessito el paper. Sí. Jo volia el títol de l'afectació psíquica en les víctimes del terrorisme, però sobretot amb el circuit legal. És a dir, aquest procés que sovint veiem de victimització secundària, malauradament en víctimes de terrorisme, és molt freqüent. De fet, moltes d'elles parlen de que els seus sentiments és d'autèntic maltractament. Davant d'això, penso que tots els professionals, psicòlegs, criminòlegs, juristes, que en algun moment tenim davant una víctima del terrorisme, o podem tenir-ne, és un tema que ens preocupa a tots, hem d'estar informats. Perquè com és un delicte, aquestes persones tindran uns drets i tindran unes obligacions. I hi ha un dret fonamental que dèiem per la victimització secundària, que és la informació. Una cosa són les lleis, una cosa és el que pensem i una altra cosa també és el dia a dia de les víctimes, la realitat. I d'això és el que una mica jo us vull fer aquest contrast. Per això he dit com millorar el tracte legal. 5 cèntims aquí, una mica de la meva trajectòria únicament en matèria de víctimes del terrorisme, perquè veieu que el que us pugui dir i el que he posat al PowerPoint, que no deixen de ser fragments de la llei, doncs sobretot tingueu present que jo tinc moltes cares i molts noms. Per tant, que el que us dic, jo suposo que us ho dirien moltes persones en aquest moment. No? Vaig ser membre de la xarxa estatal de psicòlegs de l'Associació de Víctimes del Terrorisme, per mi és l'antiga Associació de Víctimes del Terrorisme. Després, durant uns anys, després he estat com a responsable de l'àrea psicològica de l'Associació Catalana d'Organització de Víctimes d'Organitzacions Terroristes. Vaig col·laborar amb l'Associació 11M, vaig ser el pèrit forense amb el seu judici penal. Després vam muntar un servei, per primera vegada va ser un embrió del que ja ens agradaria tenir, que és una oficina d'atenció a les víctimes del terrorisme a Catalunya, igual que tenen al País Basc. Ara és a Madrid, fonamentalment, al Ministeri d'Interior. I aquest servei, que va durar un anyet abans de les retallades, doncs es va dir Servei d'Informació i Orientació a Víctimes del Terrorisme. Servei d'Informació i Orientació a Víctimes del Terrorisme. En l'actualitat, ho ha dit el Josep Maria, arran dels atemptats a Barcelona-Cambrils, doncs d'una manera voluntària i altruista, un grup de professionals, doncs, conscients d'aquestes experiències o d'aquest neguit, hem volgut col·laborar d'alguna manera i seguim fent-ho, no? Tant amb víctimes com a qualsevol que tingui la responsabilitat d'ajudar-les. I hem creat aquesta unitat d'atenció i valoració afectats per terrorisme, que es diu UABAT, que té una pàgina web espectacular i l'heu de veure perquè és preciosa. I, per cert, en aquest sentit també som el cos pericial de l'associació 11M, que és qui té la direcció de l'acusació popular en els atemptats a Barcelona i Cambrils. Prejudicis. 2, així a bote pronto. Totes les víctimes estaran ateses com cal. Això és el que pensem, això és el que normalment pensa tothom, perquè hi ha una tensió psicològica, sortim als diaris, sortim a la tele, és a dir, i evidentment hi ha una tensió psicològica i res que veure amb altres anys, res que veure. Però això no vol dir que estiguin ateses com cal. Soc molt autocrítica i soc crítica, val? Per tant, penso que és l'única manera de millorar i per això parlo de reptes. No?
Pensem que pel que fa a possibilitat de patir un trastorn per estrès posttraumàtic, sabem que en la majoria de circumstàncies no supera el 10%, però que n'hi ha d'altres que entre el 60 i el 80%. No? I si està causat intencionalment per un altre ésser humà, doncs la cosa augmenta molt. I si a més és un incident amb múltiples víctimes. No? I que un 25% dels afectats busca ajuda després de viure amb els símptomes una mitjana de 9 anys. A tots ens preocupa molt. I les persones que no han dit que estan malament? I les que encara no han buscat ajuda? Com podem arribar a elles? No? També tenim el propi curs dels trastorns, dels quadres o dels síndromes posttraumàtics, que són retardats, que s'associen, que hi ha comorbilitats. No? Evidentment, un atemptat terrorista no passa un MPI per seleccionar quines persones ja tenien un històric o algun altre trastorn. No? Le toca el que le toca. Un altre gran mite, que és el que m'interessa molt que tingueu clar, és que totes les persones amb lesió psicològica són lògicament víctimes del terrorisme. Si tenen una lesió psicològica, fins i tot acreditada, haurien de ser víctimes del terrorisme. La resposta és que no. Tenim un concepte o una diferenciació clara entre el concepte mèdic, no?, o sanitari de víctima i el concepte jurídic. I en aquest sentit s'estableix també una diferenciació, que després anirem veient, entre víctima directa i víctima indirecta. I aquí les víctimes o els afectats per, amb afectació psicològica doncs, es porten el premi. El reconeixement de víctima de terrorisme és legal. És legal. I s'estableix mitjançant una sentència judicial o un expedient administratiu per part del Ministeri de l'Interior. Moltes persones amb afectació psíquica, fins i tot incapacitant de manera absoluta, tenen incapacitat laboral absoluta, no són víctimes del terrorisme. Perquè la llei estableix uns plaços i uns requisits per ser víctima del terrorisme, que molts afectats ni saben o potser no compleixen. Primer, s'ha de ser víctima directa. Us ho explico ara per si després m'enrotllo massa i no em dóna temps. Víctima directa, a diferència de la víctima indirecta, vol dir que has hagut d'estar en risc de morir en aquell atemptat. Si no podies haver mort en aquell atemptat, no pots ser víctima del terrorisme. No pots ser víctima directa. Per tant, els assassinats, òbviament, víctimes directes, i totes les persones que estaven en aquell lloc concret on es va produir l'atemptat. I després també has de sol·licitar-ho, eh? És a dir, has de dir hola, estic aquí. I has de sol·licitar aquest reconeixement com a víctima del terrorisme i això vol dir que has de saber com es fa. Perquè no sé si vosaltres ho sabeu. No? La gent que passejava per la Rambla l'altre dia doncs segurament no tenia ni idea ni de que algun dia seria víctima del terrorisme. No? El cas és que tenim un model de sol·licitud. Has d'aportar aquest model de sol·licitud, has d'aportar, òbviament, una documentació acreditativa, l'atestat policial, informes clínics de lesió psíquica derivada de l'atemptat, etc. I després et diran si sí o si no. I, sobretot, molt important, has de tenir un nexe causal. És a dir, que allò que et passa, aquelles lesions que tu tens, ha de quedar establert. Que tenen la causa l'atemptat, i aquest és el nexe causal. L'atemptat ha causat aquestes lesions. I aquest nexe causal l'ha d'establir algú. Aquest algú és el Ministeri de l'Interior amb un organisme competent amb la qualificació de les lesions, que està a Madrid. Diu la llei, la consideración de víctima de acto terrorista quedará acreditada mediante el informe preceptivo del Ministerio del Interior o bien mediante el reconocimiento por parte de la Administración General del Estado de pensión extraordinaria por acto de terrorismo o por sentencia judicial firme. Us poso un matís. Què és la pensión extraordinaria? A diferència de l'ordinària, d'una malaltia comuna, no? Una persona pot tenir un trastorn depressiu per enfermedad común. Un trastorn per estrés posttraumàtic per enfermedad común és un poc más rarito. No? I sobretot si tens un trastorn per estrès posttraumàtic derivat d'un atemptat, que això sigui una infermera comú, todavía es más rarito. Però realment aquesta pensió extraordinària té la característica que és el 200%. El DSM,
el nostre manual diagnòstic i estadístic dels trastorns mentals ja defineix el trastorn per estrès postraumàtic com una circumstància que ha de ser, ha de complir uns criteris, no? Per tant, una exposició a la mort, una lesió greu, no? Ja sigui real o amenaçada, en una de les següents formes. Una, experiència directa del succés. Com ja veieu, després posem concordances i discordances amb la llei, criteris clínics, criteris legals. Aquí, total concordança. En el punt 1, segons el DSM, serien aquestes víctimes directes, l'experiència directa de l'atemptat. La segona és presència directa del succés. Què passa si estaves a la vorera del davant? O si estaves a no sé quants metres? Perquè un atemptat deu tenir un perímetre també i té uns paràmetres físics i temporals. Comença en algun moment i acaba en algun moment també. Però a més té lloc en un lloc. Per tant, si, com us deia, ho has presenciat, ets un testimoni, segons el DSM, evidentment pots tenir un trastorn per estrès posttraumàtic reactiu a aquesta causa. Segons la llei, seràs víctima indirecta. Per tant, no víctima de l'atemptat terrorista. I amb els altres punts encara amb més discordància. Algú que ha conegut el succés traumàtic o li han explicat o li ha passat algun familiar seu, massa indirecto a un. Les persones que ajuden, indirectos. Cal afegir a les persones que això passa amb els atemptats, com en moltes circumstàncies de la vida. Jo havia d'estar allà, o jo passo per allà cada dia perquè vaig a treballar i aquell dia, doncs mira, tenia la grip. Però jo visc això, aquest síndrome del superviviente, no? Del superviviente, però amb aquest matís. Aquests, evidentment, ja n'hi pensem. Què diu la llei que empara les víctimes del terrorisme? Només us he posat aquest molt abstract d'aquells aspectes que m'interessen bueno, i si voleu doncs consulteu la llei que està molt bé. A veure, en quant al marc legal, penseu que les víctimes del terrorisme tenen una llei pròpia. La llei, la primera va ser la 32/99 del 8 d'octubre, que es deia Solidaritat con les víctimes del terrorisme. Després han vingut diversos reales decretos i han culminat amb l'actual, que és la 29/2011, de reconeixement i protecció integral a les víctimes del terrorisme. Hi han hagut algunes modificacions de la primera llei a la segona llei, però també perquè veieu una mica aquesta evolució en quant a l'afectació psicològica de les víctimes o allò que pot produir victimització secundària. L'objecte de la primera llei, a veure, aquí us he posat tregua d'ETA, no tenim temps, però penseu que ETA va anunciar una treva i per la data de l'aparició d'aquesta llei, suposo que esperançats en que no matarien més, en que no hi haurien més atemptats, l'Estat diu, vamos a hacer ya una ley de solidaridad perquè els terroristes són insolvents. Us ho podeu imaginar. Per tant, l'Estat al final diu, encara que els terroristes siguin insolvents, nosaltres ens fem càrrec del ressarciment econòmic i de recolzament a les víctimes que, evidentment, els agressors no faran. Després, el de la treva no va ser massa cert, però una mica perquè veieu que a vegades deslligar els conceptes polítics, evidentment, del tema del terrorisme i, per tant, de les ajudes a les víctimes, a vegades ens va bé, a vegades no tant. Aquí diu, al final, solo serán indemnizables los daños físicos o psicofísicos sufridos por tales víctimas siempre que los hechos hayan sido entre 1968 y la fecha de entrada en vigor de esta ley. I també ens deia que havien de ser els que fessin aquest acte bandes o grups armats que actuaran con la finalidad de alterar gravement la paz de la seguretat ciutadana. Penseu que si l'agressor no reunia uns requisits tampoc eres víctima del terrorisme. Per tant, hi ha hagut atemptats i situacions que ara i avui en dia sí que són atemptats terroristes que en nom d'aquesta llei no ho podien ser. Beneficiarios. Pues nada, les víctimes d'actos de terrorisme o hechos perpetrados por personas, personas integradas en bandas, tot fàcil i lògic i sentido comú. I després, pues, aquelles que vayan, que sean los herederos, no? Què passa amb la 29/2011?
Veieu el primer paràgraf que ja diu: «Por ello constituye un eje fundamental de la ley la defensa de la dignidad y el respeto a la memoria de quienes física o psicológicamente sufrieron los daños directos». Ay, ya queda clarito, muy clarito, lo de los daños directos. El título primero se inicia definiendo el objeto. Aquí ya una mina de resum de las diferentes modificaciones o amb quins títols n'hi ha. Per exemple, s'inclou la figura de los amenazados, que la primera llei no hi havia. Los amenazados, l'amenaça produce daño psicológico, no? Pues en aquella època aquesta lesió psicològica no hagués estat contemplada. El segundo título, molt important, diu: «Las medidas que por su carácter general e inmediato han de ponerse en práctica ante la situación de atentado terrorista». És una obligació. A part que siguem solidaris, és una obligació. «Parte de la necesaria colaboración y cooperación de todas las administraciones públicas, de manera que los medios de que todas y cada una de ellas disponen se pongan al servicio de las víctimas y las personas afectadas». Si yo tengo un tío en Murcia que está a mi servicio pero no lo conozco, pues ya lo puedo tener. «De manera que reciban y dispongan de atención personalizada para poder hacer efectivos sus derechos». Respecto del procedimiento de solicitud, sigue siendo el mismo, ¿no? La tramitación de las ayudas e indemnizaciones se mantiene la competencia del Ministerio de Interior. Y punto. Y además se adoptan medidas para simplificar la tramitación y, en particular, siempre que así lo autoricen los interesados, para poder recabar información de los tribunales. Fijaos, respecto de las necesidades de atención sanitaria, formación especializada, això també és una gran, és un gran avanç, ¿no? Afortunadamente, de los profesionales sanitarios para abordar la atención y tratamiento de las víctimas. Porque es una especificidad, porque es una formación clínica. Y, obviamente, hay másters de estas intervenciones. Por tanto, estas personas, donde tienen, hay un grupo de psicólogos, ¿no? Un porcentaje de psicólogos que tienen formación en eso. Por tanto, se respecta y es legitima, digamos así, esta especialidad, ¿no? I a més diu que és obligatòria aquesta prestació d'atenció psicològica. Diu clarament, modifica l'objecte de la llei, i ja diu que les víctimes són aquelles persones que han sofrit danys com a conseqüència de l'acció terrorista, a diferència de la paraula com a ocasió. És a dir, com a conseqüència tenies que haver pogut morir. Víctima directa. Un punt important que us vull dir és que, per exemple, els familiars, uns pares que els han matat els seus dos fills i que tinguin una lesió psicològica incapacitant per l'estat de la seva vida, la llei els considera exclusivament a efectes honoríficos. És igual que tinguis una lesió, tot i que, per exemple, el propi Tribunal Superior de Justícia de Catalunya dictamini que són víctimes del terrorisme. L'Estat fa recurs, va al Suprem i guanya. Perquè la llei del 2011 estableix com a conseqüència i la mare o el pare no estaven en el lloc de l'atemptat. No creem falses expectatives, perquè una cosa és ser afectat per un atemptat terrorista i una altra serà ser víctima del terrorisme. Tindran opció algunes ajudes? Sí. Tenen opció, per exemple, a tractament psicològic? Sí. L'han de demanar. En el sentit del Ministeri de l'Interior, és a dir, hi ha una red nacional, per exemple, de psicòlegs que es va crear a partir després de l'11M i que tenim psicòlegs especialitzats, tu truques al Ministeri d'Interior, a l'Oficina d'Atenció a Víctimes del Terrorisme, Direcció General, i li dius: «Mira, jo és que soy tal i qual i necessito un psicòlogo». Li enviaràs la documentació que els calgui i ells et diran un psicòleg de la teva comunitat i podràs anar. La llei estableix que tens un cost màxim de 3.600 euros per tractament, però per una altra banda també diu que hasta que lo necessites. Però i si no truques? I si no ho saps? Doncs posa els recursos que tingui la teva comunitat o vas a un especialista privat, que és el que fa molta gent també, amb tot el dret. Bé, tenen
con carácter inmediato y gratuito la asistencia psicológica, psiquiátrica necesaria para cubrir sus necesidades durante todo el tiempo que precisen, de acuerdo con los criterios médicos. I per això es poden fer concert amb totes les entitats privades que calguin. Fixeu-vos en el punt 1, un altre aspecte important a tenir present. Las solicitudes de los interesados, hola, estuve en el atentado, tengo un daño, unas lesiones, estoy en tratamiento, estoy mal, no sé, hola. Aquestes sol·licituds que tu has enviat a aquesta documentació deben cursar-se en el plazo máximo de un año. Portem 7 mesos després de l'atemptat de Barcelona a Cambrils. Aquesta gent ho sap, això? Que té un plaç? Perquè són víctimes d'un delicte. I si et passes del plaç perquè tens un estrès postraumàtic o tardío que està definit amb els criteris clínics i tens esa mala suerte, quan al cap d'un temps tinguis unes lesions psicològiques, potser incapacitants, tot i que l'Institut Català d'Avaluacions Mèdiques pugui dictaminar que tens una incapacitat derivada d'aquell atemptat, et diran, s'ha passat el plazo. A més, aquests psicòlegs que pots demanar al Ministeri de l'Interior diu clarament la llei que tens dret a aquest tractament psicològic, òbviament, per a aquests professionals i aquests companys, però que d'ello no se deriva derecho alguno en el ámbito de la reparación o de la compensación económica. Cuidadín. Possibles respostes, entre altres, per exemple, de l'administració davant la sol·licitud de les víctimes del terrorisme d'estar cobertes per aquesta llei que pensen que les cobreix. A pesar de los informes aportados, se desestima el reconocimiento como víctima del terrorismo al no haber acreditado suficientemente el nexo causal, amb informes de la pública, de psiquiatres, de l'ICAM. Se desestima el reconocimiento como víctima del terrorismo al no obrar informes de atención médica durante el primer año tras el atentado. Clar, si no has anat a un metge, has estado evitando, porque es uno de los síntomas postraumáticos, pues oye, chata, no sé, ¿no? Se desestima el reconocimiento de víctima del terrorismo al no ser víctima directa de l'atentado. Bueno, la cosa és que tenim molta gent por ahí amb lesions psicològiques que, com no estaven en el perímetre que estableix la llei, tot i que tinguin lesions psicològiques, doncs no ho seran. I jo us he de dir, jo tinc clar que és un tema indemnitzatori, perquè no és un tema ni de sentit comú. Si una persona té una lesió física amb un braç, però els braços no entren, no tindria cap sentit. Per mi, com a psicòleg, no té cap sentit que hi hagi un agravio, no? Un percentatge de lesions psicològiques que entren i unes altres no. O la tens o no la tens. I per això també estan els peris forenses, per poder-la acreditar i també hi poden confiar. Per tant, ja estic, tenim coses a millorar mentre fallin els mecanismes també proactius per informar la gent o que tots els professionals, amb la mesura del possible, recabem aquestes informacions, com a mínim per dir-li, escolti, vostè té uns drets, aquí hi ha un telèfon, hi ha una oficina d'atenció a la víctima del terrorisme, truqui que l'informin, com a mínim, no? I sobretot penso que fer un continuat exercici d'autocrítica, perquè fem moltes coses, hem millorat moltíssimes coses, i a més és un orgull des de la professió saber que aquestes coses i la gent es forma cada dia, però penso que en matèria almenys de víctimes de terrorisme hem de seguir sent molt autocrítics i fer moltes ponències i moltes conferències del que encara no hem fet i de com podem millorar i d'aportar tot el que podem. Jo us volia aportar aquesta informació sobretot perquè ara la teniu, si teniu davant alguna víctima del terrorisme digueu-li informa't. Tot sigui que se li passi el plaç. Moltíssimes gràcies perquè...